La situació a Reus no és exageradament complicada, però les dades de contagi es troben 100 punts per sobre de la mitjana catalana i l'índex de positius per PCR està pràcticament el doble del que recomana l'Organització Mundial de la Salut. És el que explica el regidor de Salut, Òscar Subirats, que demana el compromís de la ciutadania per tal que la situació a l'Hospital Sant Joan no arribi al punt crític. Sí, és veritat que hi ha hagut un increment, que hi està havent un increment progressiu. En aquests moments no estem ocupant més d'una planta amb Covid i la situació de la UCI, que està sobre els 12-13, encara permet poder créixer, però que, com si diguéssim això, haurien de ser les situacions que es produïssin resultat d'un desbordament, i això és el que hem d'evitar entre tots. No estem en una situació crítica, però sí que estem en una situació de creixement progressiu, per tant, s'ha d'aturar abans sigui possible per no arribar a una situació que es pugui descontrolar. Aquest matí s'ha reunit el Comitè d'Emergències Municipal per analitzar si cal prendre mesures al voltant de l'escenari pandèmic a la ciutat. A hores d'ara no ha transcendit cap decisió, però cal recordar que la setmana vinent té lloc a la ciutat la Fira del Circ de Catalunya, el Trapezi.